L'any 1862 va sonar Wagner per primera vegada a Barcelona. Des d'aleshores, els catalans som wagnerians. Estem fascinats per Lohengrin, per Tannhäuser, per Tristany i Isolde o per Parsifal. Però per què ens agrada tant Wagner? No és només per la seva música, és perquè Wagner posa música al nostre caràcter, a la nostra manera de ser com a catalans. Per això, Barcelona és la segona capital de Wagner després de Bayreuth. Així que, els que ja sou wagnerians, enhorabona. I els que no ho sou, o millor dit, els que encara no ho sou, benvinguts a Wagner. Wagner es va tornar a sentir ahir a Liceu i en aquesta ocasió de la mà dels seus millors intèrprets, els integrants del Festival de Bayreuth, fundat pel mateix Wagner l'any 1876. 15 minuts amb tot el públic del Liceu dret. L'excepcional desembarcament de l'orquestra, els cors i els solistes del Festival de Bayreuth no ha decebut ningú. Se n'esperava molt i molt és el que han ofert. Per segon cop a la història, la companyia de Bayreuth ha tornat a Barcelona. Això que veieu és l'assaig abans de l'última funció. Com veieu, és una versió concertant. És el final del primer acte de Tristany i Isolde. És una companyia molt especial. Està formada pels millors músics de les millors orquestres d'Alemanya i només es reuneixen cada estiu per celebrar el Festival de Bayreuth dedicat exclusivament a Wagner. No surten mai de Bayreuth, mai. Només ho han fet 3 cops, el primer i l'últim a Barcelona, la segona pàtria de Wagner. Què és això de Bayreuth? Doncs Bayreuth és el teatre pensat, dissenyat pel propi Richard Wagner per representar només les seves obres. Mireu, us he portat algunes fotos del teatre, veieu? El teatre està a Bayreuth, per això es diu així. Bayreuth és una localitat petita que està al sud d'Alemanya, a l'estat de Baviera. És un teatre per dintre molt especial, molt diferent de tots els altres. És un teatre que es va construir, més o menys, heu de pensar, 1870, 1875. Per veure com és aquest teatre per dins, us he preparat una visita molt especial, molt diferent. Jo ara em convertiré en una espècie, diguéssim, com de ninot en 3D. Ja veureu, una cosa molt especial. Aviam, em demana on vull anar, Place, Bayreuth, Festspielhaus. I nom, em demana també el nom, Name, Ramon Gené. Ja ho tinc tot. Esteu a punt per la visita? Sí? Doncs vinga, som-hi. Ja sóc al Teatre de Bayreuth. Aquí és on cada estiu se celebra durant un mes el festival dedicat a Wagner. Com veieu, no és molt gran i per això és tan difícil aconseguir entrades. I mireu això, mireu aquí baix. És el fossar de l'orquestra, que també és un invent de Wagner. És un fossar molt especial. Veieu? Està com amagat sota l'escenari, de manera que el so es projecta des de sota els peus dels cantants. Ho veieu? Sí? Doncs vinga, acompanyeu-me, pugem cap a la platea. Veieu? L'orquestra queda totalment amagada. I com veieu, no hi ha tampoc passadissos entre les cadires. O sigui, un cop t'asseus ja no et pots aixecar. I mireu, fixeu-vos amb les parets laterals. Veieu com es van tancant cap a l'escenari. Wagner volia que la gent estigués completament concentrada en el que passa dalt de l'escenari. Res de distraccions. Volia que aquest fos el temple de l'òpera, el temple de l'art total, el seu temple, el temple de Wagner. La sinergia és al teu costat, torre dia profund. D'on ve la nostra passió per Wagner? Per què el Festival de Bayreuth ha escollit 2 cops Barcelona? Per respondre-ho, avui viatjarem en el temps. Ja veureu que aquest idil·li entre els catalans i Wagner comença fa més de 150 anys i es manté fins als nostres dies. Definitivament, els catalans som wagnerians. I que això està canviant, que ja és passat, i tot perquè vull ser. Mireu aquesta pel·lícula, aquestes imatges que són absolutament increïbles. Barcelona en 1908, vista tomada des d'un tramvia, Paseo de Gràcia. Mireu aquest tramvia com va pujant pel Passeig de Gràcia. Veieu que encara no hi ha pràcticament cases enlloc? 1908, és a dir, nosaltres que estem aquí a la Pedrera estaríem aquí a la dreta perquè just el 1908 s'està construint la Pedrera. Aquí a l'esquerra hi hauria
la Casa Batlló, que ja estaria construïda, i mireu la gent com va pràcticament saludant. Mira aquest, esteu al barret. I aquest, li fa com a gràcia que hi hagi alguna persona des dalt del tramvia filmant, no? Perquè el cinema s'acaba d'inventar fa pocs anys. Per què us poso aquesta pel·lícula? Us la poso perquè aquí estem a principi del segle XX. Què passa a principi del segle XX? És el moment de la febre de l'or, és el moment de la burgesia catalana, és el moment dels indianos que tornen, és el moment en què es crea l'Eixample a Barcelona. Barcelona s'expandeix, és un moment esplendorós. I en aquest moment d'esplendor, ja fa 30, ja fa 40 anys que Wagner s'ha cantat, s'ha tocat per primera vegada a Barcelona. Què vol dir això? Vol dir que tota aquesta gent que estem veient aquí ja són wagnerians. Són wagnerians 100%, senten passió pel compositor alemany. Són tots uns entusiastes de la música de Wagner. Wagner està per tot arreu a Barcelona i encara avui en dia Barcelona està plena d'aquestes pistes wagnerianes, d'aquesta història d'amor entre Wagner i Catalunya. Quines són aquestes pistes? Sortim-les a buscar. Aquesta és la Ruta Wagner. Sortirem de la Pedrera, baixarem pel passeig de Sant Joan fins al Parc de la Ciutadella, pujarem per les Rambles, enfilarem el carrer d'Aragó i acabarem la ruta a l'Avinguda de Maria Cristina. No faré el viatge sol. M'acompanyaran el Jordi, l'Enric, l'Imma, la Rosa Maria, el Nacho i l'Elvira. Tots ells han respost a la nostra crida del Facebook i han vingut, tal com els veieu, vestits d'època i a joc amb el nostre autobús, que no és descapotable com el bus turístic, però és una autèntica joia. Hola, Eugeni. Què tal? Hola a tothom. Com esteu? Escolteu, esteu molt guapos, eh? Esteu a punt per fer la Ruta Wagner? Sí, tothom? Però abans d'arrencar, Eugeni, una coseta. Ara estem aquí a la Pedrera. Tot molt maco, un edifici molt maco, Gaudí, tot de... anava a dir de guiris, no es pot dir, eh? Tot de turistes aquí per anar a veure la Pedrera, però nosaltres hem d'anar 150 anys enrere. Què hi havia aquí 150 anys enrere? Hi havia el que se'n deia els Camps Elisis de Barcelona, entre Passeig de Gràcia, Pau Claris, Rosselló i Aragó. Doncs en aquests Camps Elisis de Barcelona és on va sonar per primera vegada a Barcelona, a Catalunya i a Espanya la música de Wagner. Va ser l'any 1862. I quina és la música que va sonar? Qui ho sap? Va sonar el cor del segon acte de Tannhäuser, 1862, per primera vegada a Catalunya. Ho tenim? Doncs vinga, va, Eugeni, som-hi, comencem! Ja sabeu que el bus turístic té la ruta blava i la ruta vermella. Nosaltres no farem ni ruta blava ni ruta vermella, farem la ruta de Wagner. Imagineu-vos l'any 1862 l'efecte que va causar aquest Tannhäuser. La gent quina música estava acostumada a escoltar? La gent estava acostumada a escoltar òpera italiana. Escoltaven Rossinis, Barberos de Sevilla, escoltaven la Norma de Bellini, escoltaven Lucia de Lammermoor de Donizetti, només música italiana. I de sobte, pa! Wagner, segon acte, tot aquell cor de gent cantant. Increïble, absolutament. Hauria ser un xoc per aquella gent apassionada. L'importador de Wagner a Barcelona va ser Josep Anselm Clavé. Ell va ser qui va organitzar aquest concert als Camps Elisis. Va ser el primer Tannhäuser a Barcelona. I aquest que veieu és precisament l'últim, una versió extraordinària de Robert Carson. Clavé va agafar el seu cor d'homes, la Fraternidad, el primer cor a casa nostra, i el va juntar amb les veus femenines del cor del Liceu. Som a l'inici de la Renaixença. Són els primers passos de la recuperació de la cultura catalana. I ja veieu que en tot aquest procés hi ha un element clau, la música.
Sisplau, per què no tenien aire condicionat? Per què escriptors com Guimerà, Verdaguer o Maragall adopten Wagner com a model? L'explicació és senzilla. Wagner havia reinventat la cultura germànica recuperant els mites medievals germànics. Per això Wagner és perfecte, perquè els catalans es veuen obligats a fer el mateix. Durant 200 anys, la cultura catalana ha estat segrestada i els últims referents són de l'època medieval. Per això trobem obres com Canigó o El Comte Arnau, tot 100% català, tot 100% wagnerià. Palau de la Música Catalana, un lloc extraordinari. Però no és només extraordinari perquè sigui preciós, com tots veieu, sinó és extraordinari perquè tots els detalls de la sala, tots els ornaments estan perfectament pensats. Són com un compendi, com un diccionari de les idees del canvi de segle, de les idees de la Renaixença, de les idees del modernisme. I ja veureu que aquestes parets estan també impregnades de la passió per Wagner. Ja veureu. Deixeu-me que us expliqui. Comencem per l'esquerra de la boca de l'escenari i tenim a Josep Anselm Clavé. Recordeu que va ser el primer en fer cantar Wagner a Barcelona. I a sobre Clavé, un gran arbre ple de flors. Per què? Perquè quan entreu al Palau de la Música és com si estiguéssiu entrant en un gran bosc. Mireu les columnes, que són com aquests arbres que pugen. És la idea de la recuperació de la natura, també una idea molt wagneriana, molt romàntica. I a aquest costat, primera hora al matí, aquesta llum que entra per aquests vitralls és una miqueta com la llum que entra entre el fullam del bosc. I si seguim, a la dreta de la boca de l'escenari tenim Ludwig van Beethoven, el primer gran romàntic, el músic que canta la llibertat. I just a sobre, tot això que a vegades potser dieu, què són tots aquests cavalls, tota aquesta cosa? Doncs això és la cabalgata de les Valquíries, naturalment de Richard Wagner. Tenim Brunhilde i les seves germanes. És a dir, fins i tot aquí, en un lloc tan emblemàtic com aquest, coronant en un lloc de privilegi, tenim Richard Wagner. La passió wagneriana a Catalunya era tan gran que el 1901 es va fundar l'Associació Wagneriana aquí, els Quatre Gats. Aquesta gent estaven absolutament entregats a la música de Wagner. Aquesta gent eren uns apassionats de Wagner. Era gent que sentia que Wagner era transcendental per les seves vides. Però si va haver un wagnerià de socarrel 100%, algú totalment entregat a la causa, aquest va ser Joaquim Pena. Aquest home va fer una cosa increïble. Va traduir tot Wagner en català. Penseu que fins aleshores al Gran Teatre del Liceu Wagner es representava, es cantava en italià. No va ser fins l'any 1920 que Wagner es va començar a cantar en alemany. I per tant Joaquim Pena va dir, per què hem de cantar Wagner en italià? No volem que la nostra gent ho entengui. Nosaltres no som catalans, doncs hem de fer Wagner en català. Igual que a Itàlia el fan en italià o a França el fan en francès, nosaltres el farem en català. I es va posar a traduir tota la seva obra. Jo us he portat aquí, per exemple, La Valquíria, amb una edició fantàstica de l'Associació Wagneriana. Aquí al final hi ha tots els leitmotivs, tots els motius musicals de la Valquíria. I si us agafo, per exemple, la primera frase de la Valquíria, en alemany seria Wesshert muss auch sein, hier muss ich rasten. Com és això en català, segons Joaquim Pena? Mireu. Ignot és la llar, calm i riposi. Que em direu, ostres, quin català, és com una miqueta enrevessat. Per què? Doncs perquè Joaquim Pena va traduir tot això de tal manera que no fos necessari canviar ni una sola nota escrita per Wagner i ni un sol accent musical. Mireu, si us toco aquesta famosíssima frase de Sigmund, també de la Valquíria, us la canto primer en alemany. Weißt du, fragende Frau, warum ich Friedmund nicht heiße? I ara la canto en català. Atenció, Atenció perquè no canvio ni una sola nota ni un sol accent musical. Saps, o dona, per què
Friedmund no porto. Segona part de la ruta Wagner. Hem deixat el Parc de la Ciutadella i enfilem ara el Moll de la Fusta i pugem per les Rambles. Següent parada, ara que estem pujant per les Rambles, El primer teatre que veiem pujant a la vostra esquerra és el Principal. El teatre Principal és el teatre d'òpera més antic de Barcelona. I és on es va fer, per primera vegada, una òpera completa de Wagner. Va ser l'any 1882 i va ser l'òpera Lohengrin. I una miqueta més amunt arribarem de seguida, naturalment, això ja ho sabeu tots, al Liceu. El Liceu, que és el teatre wagnerià per excel·lència del sud d'Europa, i la primera òpera de Wagner estrenada al Liceu va ser també Lohengrin, un any més tard, l'any 1883, exactament l'any que va morir Wagner. Durant la Segona Guerra Mundial, el Festival de Bayreuth va ser utilitzat com a mitjà de propaganda per part de Hitler. Per això, un cop acabada la guerra, els hereus de Wagner van decidir que havien de tornar a obrir el festival al món, havien de fer un gest. I el gest va ser sortir per primera vegada a la història de Bayreuth. La ciutat escollida, Barcelona. El festival de 1955 a Barcelona va ser històric, va ser un èxit total. Per uns dies Barcelona va ser la ciutat de Wagner. Aviam, Carlos, quines fotos m'has portat? Bueno, doncs mira, t'he portat. Això és el carrer Palaies, això, no? Sí. Decorat amb motius wagnerians. No, tot al centre de la ciutat. Aquí ja tombem a les Rambles. Sí, aquí comença les Rambles. Sí, més Wagner. I això què diu? Això, a Wagner. A Wagner. Em sembla que això era el Passeig de Gràcia. Sí, perquè es va fer un concurs d'aparadors al carrer Palai i al Passeig de Gràcia i estava tot el centre de la ciutat ple de Wagner, no? Ple de Wagner. Perquè aquestes fotos les va fer el teu pare. Sí, el meu pare. Ell anava a tots els assajos i a tots els estrenos per treballar. Però ell, quan no tenia que anar per treballar al Liceu, anava com personatge popular de la ciutat i el deixaven entrar. Es posava la càmera, la Leica... Clar, ja el coneixien tant. Sí, i llavors... Una Leica? Era una càmera alemanya? Sí, una càmera alemanya! A l'època de Wagner, una càmera alemanya. I llavors el deixaven entrar sense pagar, i es posava al darrere, no tenia seient, però escoltava l'òpera. I això per ell era molt important. Això avui en dia no es pot. És extraordinari, extraordinari. I quan acabava, tornava caminant cap a la Ronda Universitat, però abans passava pel Heidelberg, comprava un Frankfurt, una cervesa, pujava a casa i feia els mots encreuats de l'avantguàrdia. Això que expliques és genial. Els mots encreuats de l'avantguàrdia. Havent escoltat l'òpera... És una manera genial d'escoltar l'òpera. No posava òpera aquella hora, perquè tenia 10 fills, dona i els pares. I ell sempre deia, l'òpera hi ha d'escoltar-la molt forta, Carles, molt forta, molt forta. I posava l'òpera a tot volum. A tot volum. I us feia tornar bojos a tot. Més fotos, aquestes de les escales del Liceu. Home, la gent pujant... tradicionals. Aquesta foto pot taxar, L'any 55 hi havia pot taxar aquí, Ja veus que... El Liceu d'avui és molt diferent, molt diferent. Què més? Tot el tema dels assajos. Aquesta és una foto segurament d'un descans. Sí, aquí veiem Wilhelm Wagner, aquest és el net de Wagner, que és el que va venir a dirigir. Home, això és Parsifal. Això ja no deu ser un assaig, deu ser... I això és la funció. Això és la funció, Parsifal, això és el primer acte. És genial que ell ens hagi deixat aquest testimoni fotogràfic d'aquesta primera vinguda de Bayreuth l'any 55, que és un fet històric. Sí, ell tenia dues passions a la vida, el Liceu i el béisbol. Mira quina curiositat. Sí. Potser m'hauré de començar a aficionar al béisbol. Sí, això sí que és que fer, Ramon. T'ho aconsello, és un gran esport. Ensenya més fotos d'aquestes que estic molt encuriosit. As the light came through, you were running away, and I asked you for a place to stay. Do you remember me taking pictures of you? Taking pictures of you.
Preparant el programa ens hem trobat amb una història curiosa, jo diria que fins i tot entranyable. La història dels teatrins de la família Segalés, que curiosament són família llunyana dels segalers del nostre autobús. A casa dels Segalés, els diumenges a la tarda dels anys 40 i 50, representaven les òperes de Wagner amb ninotets de fusta, teatrins i un tocadisc. Eren wagnerians. Mireu, perquè això és absolutament increïble. Aquest és un dels famosos teatrins de la família Segalés, no, Toni? Correcte. Que feia el meu avi, Agustí Segalés, i el meu pare, Josep Maria, i el meu tiet, Jordi. Molt bé, i això que veiem aquí és... És el primer acte de la Valquíria. Aquest és el primer acte de la Valquíria. Mireu, és absolutament increïble, eh? I aquest altre que tenim aquí és... Aquest és el primer acte de Siegfried. Molt bé. Com anava això? Què és això dels teatrins de la família Segalés? Què vol dir això? Bueno, el meu avi, Agustí Segalés Foncoberta, juntament amb el meu pare i el meu tiet, deien, escolta, tenim que veure Wagner a casa, perquè, clar, només es podia veure al Liceu. O sigui, resumint, aquesta gent a Can Segalés es muntaven, diguéssim, unes soirées wagnerianes, de 5 hores, vinga, agafa que fa fort, tothom, i que convidàveu a la gent. Convidaven amics, gent, a molta gent. Però això era el menjador de casa vostra. Sí, el menjador. I posaven tot el, diguéssim, per exemple, la Valquíria, primer acte, vinga, començaven i anaven fent tota la Valquíria. Tota la Valquíria, sí, sí. Increïble, no? Sí, sí, intermig, havia intermig. Entre acte, tot, igual que una funció de veritat. Igual que estigués al Liceu. Jo encara diria millor. Això ja no... Sí, no ens passem. Sí. I aleshores va arribar l'any 55, que va ser quan va venir al Festival de Bayreuth a Barcelona per primera vegada, i va succeir una cosa curiosa, no? Sí, va vindre el net de Wagner a casa. Wilhelm Wagner. I es va quedar impressionat i va dir, només es pot veure Wagner en 2 llocs al món, tal com ell volia, a Bayreuth i a Can Segalés. Sí. Perquè, clar, hem de dir que, clar, tots aquests teatrins, que ara els veiem aquí una miqueta més d'allò, eren molt macos. Aquí tenim una mostra, però hem de dir que tots aquests teatrins i totes les figuretes estan conservades a l'Institut del Teatre. Per tant, no tenim les figuretes, però nosaltres hem fet unes de paper. Escolta, podem retrocedir en el temps i fer-ho com ho feien ells? D'acord. Podem provar-ho? Molt bé. Vinga, som-hi. Toni, tu portes Sigmund, jo porto Sieglinde, val? Entra Sigmund. Entra també Sieglinde. Aquest és el moment en què Sigmund treu l'espasa de l'arbre. L'espasa Notum. Notum, heilige Schwert. Acaba el primer acte i aleshores van endavant, no? Fem allò que feia el teu avi. Sí, saludaven quan acabaven. Anaven endavant, saludaven. Diguéssim que les figurins originals anaven articulats i saludaven com Déu mana. S'acaba l'acte i ens retirem els personatges. I l'últim capítol de la història d'amor entre Catalunya i Wagner és el Festival de Bayreuth del setembre de 2012. Escolteu com sona l'orquestra. És un autèntic privilegi. Tercera i última etapa de la Ruta Wagner. Sortim del carrer d'Aragó i acabem amb sorpresa final a l'Avinguda de Maria Cristina. Bé, ja estem arribant al final de la nostra ruta wagneriana. Ja s'ha fet de nit, tot molt romàntic, 4 gotetes que han caigut, ha sigut molt xulo. I ja que estem al carrer Aragó, volia aprofitar per explicar-vos una cosa, que hem de passar per la plaça Letamendi. Tothom quan pensa en Letamendi, en què penseu? Amb l'agència tributària! Doncs no! I no heu de pensar en l'agència tributària, heu de pensar en Wagner. Perquè Letamendi i el seu alumne Joaquim Marsillac van escriure un llibre sobre Wagner i a partir d'aquest llibre van establir una relació amb ell i es cartejaven. I van establir una relació personal. Així que, sisplau, quan penseu en Letamendi, no penseu en l'agència tributària. Penseu en literatura, penseu en música i penseu, sobretot, en Wagner. Then the rainstorm came over me.
I arribem a l'etapa final de la nostra ruta wagneriana. Ja veieu que estem enfilant aquí l'Avinguda Maria Cristina, és a dir, estem a la Fira de Barcelona. Tot això es va construir per l'Exposició Universal de l'any 1929. Aquest autobús està construït l'any 1929 i la família Segalés el va comprar aquí, a l'exposició, l'any 1929, oi, Eugeni? I cada any fan un rally i sortiu des d'aquí. Però quina sorpresa us tinc preparada? Sabeu que cada setmana aquí hi ha un espectacle de llums, aigua, música. Nosaltres avui hem demanat que les fonts ens ofereixin una altra música. La música de Wagner, la música de Tannhäuser, la mateixa que va sonar per primera vegada a Barcelona fa 150 anys. D'acord? Som-hi? Doncs vinga, Eugeni, perquè no hi en puguis, anem a gaudir.